El punt verd de la Vall d'Hebron està tancat provisionalment des de dilluns 16 d'octubre amb motiu d'unes obres de manteniment. En concret, s'està millorant el mur de talús que envolta tota la instal·lació. La durada aproximada dels treballs serà d'uns 2 mesos. L'Ajuntament informa que durant les obres els usuaris hauran d'adreçar-se al punt verd de la zona de Collserola, situat a la sortida 6 de la Ronda de Dalt. Per la seva banda, els que tinguin fibrociment hauran d'anar a la deixalleria de Cerdanyola, que està al quilòmetre 2,2 de la carretera de Cerdanyola a Sant Cugat.